La idea de fer un festival de màgia a Vila-real comença dels Premis Poble, que es feia a Vila-real. L'Ajuntament va veure que feia màgia i que tenia molt bona acceptació i me proposen fer un festival de màgia. En aquest moment jo no ho dubte perquè crec que és molt interessant, és el meu treball, entonces me apassiona i quan m'ho diuen pues, vaig dir que sí en seguida. La valoració que faig de les distintes edicions és que cada volta el públic de Vila-real coneix més els secrets de la màgia, coneix més els artistes, sap riure més, sap aplaudir més, sap il·lusionar-se, sap com participar i com comportar-se davant d'un espectacle de màgia. Això és ja la tradició de diversos anys, el que fa que la gent cada vegada tingui més cultura màgica. El tindre un festival de màgia a Vila-real pense que és molt bo per a la ciutat perquè és un espectacle molt diferent a tots els altres, és un espectacle familiar on la gent pot disfrutar d'un espectacle que realment pot anar la família al complet, que no hi ha massa espectacles d'aquest tipus. A part que l'espectacle de màgia sempre t'il·lusiona, te sorprèn, t'enganxa, és un espectacle molt complet i pense que és molt positiu. La màgia que intentem fer en els festivals sempre és molt variar. Intentem fer màgia al carrer, perquè també sabem que Vila-real és un lloc on hi ha molts espectacles de carrer. Intentem ficar la màgia dins del teatre per a cuidar-lo un poc més, que estigui més il·luminat, que és un lloc més elegant. Entonces també m'agrada per la part que me toca a mi que la màgia tinga un nivell més cultural i més cuidat que és dins del teatre. I després sempre intentem fer un repte, que és un escapisme. Els números d'escapisme, que el legendari Houdini ja ho feia en la història, sempre és algo de risc, no? On el mag està introduït en alguns llocs que és difícil escapar i és com el colofó del Festival de Màgia. És que la màgia, clar, la gent pensava que és més un entreteniment per als més menuts, per als xiquets, per a una comunió, i no, quan la fiques dins d'un teatre, la ropes, la vestisses, la màgia té un impacte visual brutal, no? Als Estats Units els grans mags tenen espectacles en Las Vegas i funcionen molt bé i tenen un taquillatge espectacular. O sigui que realment el concepte que teníem en Espanya a poc està canviant perquè la gent veu grans espectacles, veu màgia a la televisió i aquesta cultura està canviant a poc. És tornar a ser xiquet, no? És veure la màgia des dels ulls del menut, des del xiquet, i entonces, claro, és fascinant, no? Poder veure una cosa que és impossible que davant dels teus ulls està passant. Mira, vaig a fer-vos un truc de màgia en este mocador de color blau. Mira, està ficat al coll, mira que està... Per més que tires, és impossible que m'atravessi el coll. Fixeu-vos bé, el que faré serà un doble perquè estiga més apretat, Es veu, Mira, vaig a apretar fort, Mira, vaig a fer un truc de cartes en la baralla de pòquer, piques, cors, trèvols i diamants. Vaig a demanar a la mateixa càmera que es tiri un braç i que agarri una carta. Mira, a veure si pot agarrar una carta per ahí la càmera. Una, la que vulgui, a l'azar, per ahí. Perfecte, fantàstic. I la mostres a la càmera, sí? Ara la ficaré més o menys per al mig de la baralla, aproximadament per al centre. La clavem ahí. Perfecte, mira, una carta que ha triat el càmera i està ficada dins, es mescla un poc més per a que se quede totalment perduda, no sabem en quina posició està, però sabem que està dins de la baralla. El que farem ara serà mesclar, no d'esta forma, sinó d'una forma diferent, que és cartes cara amunt, cartes cara avall, amunt, avall, per a que la baralla quede tota desorganitzada, cara amunt, cara avall, boca arriba, boca abajo, totes ben mesclades, no? Es veu, no?, que està tota la baralla mesclada, inclús n'hi haurà alguna que estarà llom en llom, a veure si la trobem. A veure si n'hi haurà, sempre n'hi ha alguna, és llom en llom. Però juntant les cartes i sense fer res, elles s'ordenen, no n'hi ha que fer res. Simplement reflear una miqueta d'esta forma i mira, totes les cartes es fiquen totes, cara amunt, totes, però n'hi ha una que se resistís, que no vol girar-se, mira, una només. Sí, el set de trèvol, sí? Uau, és màgia!